ens trobem a la plaça Salvador Espriu. Aquesta és una plaça que és, de fet, una plataforma d'un gran pàrquing que fa anys es va crear en aquesta ciutat. És una plaça que ha costat que tingués vida, però en aquests moments té comerços aquí al costat i també té, doncs, sovint, fires com la que vostès veuen en aquests moments. Seria un error prescindir de l'experiència d'aquesta plaça i voler tenir, perdoni-me l'expressió, idees de bomber, amb tot el meu respecte pels bombers. Posar aquí un pàrquing, fixin-se, no donaria més que lloc per uns pocs cotxes, en canvi, trencaríem la capacitat d'aquests comerços de poder sobreviure i ens estalviaria la ciutat de coses que no té massa, places per poder fer activitats. Per tant, jo espero que es rectifiqui. Les idees són bones si es contrasten, i sobretot si es contrasten amb l'experiència. Senyors del govern, treballin amb allò que és necessari i deixin coses que no són necessàries.